Hola, què tal, com estan? Per aquest cap de setmana els hi proposo de fer un viatge musical i on tirem fins a Menorca. I per què anem fins a Menorca? Perquè allà escoltarem el trio Arrels de Menorca. Ja saben que tenim una secció que es diu Com canten, perquè ens agrada saber com canten, com interpreten, com actuen els grups que formen part d'aquest gènere musical. I aquesta vegada hem sortit a fer territori. Recordin que l'últim vàrem anar a Lleida, aquesta vegada hem sortit a fer territori, hem anat fins a les Illes Balears i concretament a Menorca, amb un grup, amb una formació que aquí ha tingut sempre amb molt bona premsa, si és que podem dir així, si podem dir premsa, però sempre ha agradat perquè ha vingut a participar a diverses cantades, entre elles la cantada de Veneres de Calella de Palafrugell. Menorca és una illa que ha cuidat molt l'havanera, més ben dit, cuida molt l'havanera. Allà tenim unes quantes formacions i també tenim aquell lloc, Escau, que allà encara s'hi fan cantades d'havaneres així en plan taverna. Com podríem dir, aquí a l'Empordà tenim la Vella Lola. Bé, dit tot això, espero que els agradi aquesta proposta per aquest cap de setmana, escoltar el trio Arrels de Menorca. Ja saben que són 8 cançons en castellà i 8 cançons en català, que espero, com els dic, que siguin del seu grat i passin una molt bona estona tot escoltant aquests sons a cau d'orella de com canten el trio Arrels de Menorca. Gràcies i fins la propera. Adéu-siau.